En primer lloc, nosaltres volem que a l'estadi hi hagi més socis dels que hi ha fins ara. I per això rebaixarem el preu de les entrades i els socis sense abonament a la llista d'espera tindran una rebaixa del 50%. També volem que el soci participi a l'animació de l'estadi. Per això hem creat un sistema d'animació global. També crearem l'agència de viatges pròpia perquè el soci també pugui participar viatjant amb els desplaçaments. També volem que el soci tingui uns preus més assequibles i mitjançant la empremta dactilar podrà disfrutar de descomptes dels preus de restauració. També demà presentarem un projecte consistent en poder conèixer de primera mà i a través de la tecnologia quin és el parer dels socis respecte de qüestions de la gestió ordinària del club. Creiem que l'Oficina d'Atenció al Barcelonista funciona bé com a òrgan presencial i per atendre trucades i rebre correus electrònics, però demà presentarem un projecte innovador que la tecnologia ens permet conèixer molt millor i que el soci tingui la sensació de que hi ha aquesta interlocució i de que l'escoltem. Bé, ens esforcem en atendre les necessitats dels socis. Els majors de 65 anys tindran un transport públic en els partits que... transport propi, vull dir, en els partits que comencin més tard de les 20:45. En el moviment penyístic recuperarem la trobada mundial de penyes, impulsarem aquest moviment penyístic com s'està fent fins ara. És donar-li importància als socis i al moviment social que s'ha recorregut un camí en aquests 5 anys que jo he estat al club, però que encara queden coses per fer. No, les penyes tenen entrades a través dels socis que les integren, perquè cada penya hi ha socis del Barça. Després cada penya fa el repartiment com considera i és bo que els penyistes, que són gent que actuen com a veritables ambaixadors del barcelonisme i que fan una tasca històrica importantíssima, continuïn disfrutant d'aquesta reserva d'entrades. A mi m'agrada anar a les finals i veure penyistes de tot el territori català i de fora de Catalunya, de la resta del món. Jo crec que això fa molt gran al Barça. No som per davant dels socis, de la mateixa manera que quan a un soci li toca una entrada la pot deixar amb un amic seu que no sigui soci. O sigui, a vegades quan un no soci va al camp no és perquè li hagi tocat amb ell, sinó perquè li han donat l'entrada. I els penyistes poden no ser-ho, però són barcelonistes sense cap mena de discussió. El que a la gent li preocupa i el que a la gent li molesta és la rebenta. I nosaltres dedicarem recursos a investigar les xarxes de rebenta que hi ha fora de l'estadi. Tot el que altres presidents, o en particular un, es va gastar en investigacions privades pel seu interès, nosaltres ens ho gastarem per perseguir la rebenta i acabar amb ella. I això segurament ja no generarà aquesta insatisfacció, quan veus que no t'ha tocat l'entrada, però en canvi hi ha algú que sí que li ha tocat i se l'ha revenut. Nosaltres tractarem d'evitar-ho investigant-lo al màxim. Sí, funcionarà segur. Estem copiant el sistema d'animació del Palau Laurana, on hi ha focus d'animació i la resta del Palau segueix, encara que sigui aplaudint les cançons. Nosaltres també volem crear focus dintre de la nostra graderia del Camp Nou i amb un regidor intentar que tots cridem alhora, que tots cantem alhora, com passa el minut 17-14. No estem dient amb això que aconseguirem un objectiu de màxims, però sí que com a mínim ningú podrà dir que a la Junta Directiva no s'ha preocupat de generar un ambient i un clima a l'estadi que els nostres jugadors demanen. I això, sense reubicar abonats, perquè la gent no li ha de que la canviïn de lloc, ni tampoc, òbviament, assumir riscos respecte de la violència, o sigui, tolerància zero amb els violents.